manifestar que ara veurem què passa. Jo crec que si en qüestió d'obres, i jo n'he vist moltes de valoracions que ha fet l'Ajuntament amb expedients, si una persona fa un xalet, perquè un xalet dins el rústic amb una piscina i li valoren en 25 o 30 milions de pessetes i li posen 5 milions de pessetes de multa, doncs aquesta gent pràcticament ja ho té assumit i se paguen. Si una persona li posen 25 milions de pessetes més 25, si li posen 50 milions de pessetes, supos que li canvien la vida i supos que amb això estarà d'acord en jo, amb la qual jo no deix de pensar que és una injustícia. És una injustícia dins la globalitat. Si hagués estat l'única infracció que hi ha Pollença, li puc assegurar que no. Però a un municipi com Pollença, que no entén res, que allà i que a dia d'avui no són capaços de dir i de presentar, com està dit, si tenim una oportunitat en el Consell, que és l'organisme competent, digui-los, senyores, nosaltres aquí a Pollença volem que afegeu un punt i a part i no comenceu a mirar enrere perquè no solucionarem mai res. A partir d'aquesta premissa no solucionarem mai res. Ara, si no són capaços de dir això, de manifestar això, que és l'opinió que crec que podem tenir tots, com vostè ha manifestat i jo he manifestat, i potser podem manifestar els altres grups polítics antes de que això se faci, doncs mos tornaran a trobar en aquests mateixos casos d'una manera reiterada i serà una roda que serà impossible en cap moment de fer. Diré que pot ser injust o no. Jo també m'ho pareix injust que se defensi un sol expedient que li ha passat això, que ha passat a altres, i no vull entrar perquè se defensa un expedient d'aquest plenari i no se defensa els altres. I després vull dir una altra cosa. Quan una persona fa una infracció urbanística, sap a què s'atén. Sap a què s'atén i sap a què jutja. I amb això hem de ser realistes. És a dir, pot passar o no pot passar, però s'ha de ser realista. A altres persones li ha passat això de que hi ha hagut unes denúncies i han anat al Consell. Hi ha un ordre de demolició d'una casa a Pollença que jo me fa mal a dins ho fetge a veure si s'aplica, perquè és una casa d'una persona que hi viu i que no té res més. I també m'apareix molt injust, però és la realitat i quan se va fer se sabia que se feia. Per tant, és dir, jo crec que no és un tema per ni per fer ne política ni frivolitat, perquè injustícies n'hi ha en molts sentits i per tant anem a veure com evoluciona aquest tema. El que sí està clar és que el Consell ha hagut un canvi de criteri, un canvi que se vol per primera vegada, i crec que és acceptat, se vol incidir en aquest apartat. Anem a veure quina feina fan, si s'arriba a aquest consens, i a partir d'aquest consens veurem quines possibilitats d'actuació hi ha, perquè dins d'aquest consens s'han plantejat diferents possibilitats. No sé si vostè li han dit o no li han dit, no la meva feina, suposo el seu partit li dirà. S'han xerrat de diferents possibilitats. Anem a estudiar aquestes possibilitats i després cada un des del seu partit hauran de fer feines tirant d'aquestes possibilitats. Però un tema... Seria aquest i qualsevol altre a partir de la nostra suficiència i l'autonomia municipal. Jo crec que, com li he dit, en comparació, som tots que els arreglim, perquè nosaltres tenim un bon bollit, amb la qual no només és aquest que hem de fer, sinó que som tots. Continuant les preguntes, nosaltres vam acceptar una donació d'una estàtua i la gent hi vam apuntar la possibilitat de posar-la a la primera rotonda. A la primera rotonda s'hi van trasplantar un tamarel que pràcticament de la circunvalació quasi tots s'han morts i la vam acceptar i vam inclús presentar una moció que se va consensuar per posar-la a un lloc públic. A veure què en pensen i que com veig que els diguen qualque cosa en aquesta gent, a veure si on la posarem i perquè hi haurà una supervisió supos que del propi escultor. Després li volia demanar si l'informe que se va fer, que nosaltres vam sol·licitar que se fes referent al tema del Vilar per aprovar crec que era a través d'un decret llei de mesures cautelars per la desclassificació d'una part del Vilar juntament amb el que era Cala Carbó, a tota l'arrel de tota la discussió que va sortir en què si hi havia hagut un tracte un poquet de favor damunt un poquet molt de favor damunt uns propietaris i després hi havia hagut uns informes contradictoris dient que tots estaven a una part de Salàs a la mateixa institució i que remetríem una còpia i tenint en compte que crec que aquest punt s'ha de discutir en el ple del Parlament de dia 7
per lo que he sentit, a veure si aquest informe està fet i si està fet si poden tenir una còpia. Està mandat, està remès. Està remès. Després, tenint en compte de tots els comentaris que hi ha hagut sobre l'empresa Sospira Obres Públiques, que era un contractista important per l'Ajuntament, temes de, no vull dir de fallida, però de traspàs de titularitat i d'accionariat i tal, i tenint en compte que hi ha una obra que era la docència de dia i que ens preocupa a tots perquè no avança, jo veig que de fa 2 mesos està aturada, que s'ha fet amb les obres que hi havia d'aquesta empresa i com se resoldran, a part que sí que veure que fem no sé si està llevat tot aquell munts que hi havia per Can Escarrinxo i tot això, que hi ha un bon, crec que encara hi ha bastanta cosa per llevar, i a part d'això el regidor Sant Vicenç el servei de l'aigua s'ha vist afectat, no s'ha veu afectat per aquest canvi d'administració de l'empresa, i tenint en compte que començam la temporada d'estiu i que Sant Vicenç és un lloc on l'aigua pues,